compada. Oh, un refugi. A la serra. A la serra de Tramuntana. Follet, el Voluntari Servei de la Serra de Tramuntana es permetrà conèixer els seus valors culturals i naturals. No ho sabíeu? És cert, total que m'ha jugat quan jo has d'amagat un bat dels dines? Doncs no. I d'això farà mi més a tu. Sabeu que l'assignatura de geografia fem un treball sobre els oficis antics de la Serra Tramuntana? Sí, els oficis! Sí, com els carboners, els navaters i també els artesans de pedra. Tenim moltes ganes de veure les construccions de pedra que encara s'hi conserven. I m'han dit que també hi ha una caseta de neu, després una caseta dels navaters i un forn de calç. Bien! A Tramuntana trobam els principals alzinars de les Illes Balears, un ecosistema molt important que volem conèixer per poder estimar. Alzines! Anant a Sonamer, coneixerem més plantes d'aquest bosc. I que no serem ostrofaunes. Si feim silenci, podrem escoltar els ocells. Però sabem fer silenci. No ho sé. I coneixerem el bany riquer i la seva problemàtica. El bany riquer! És un insecte. És un insecte! La femella del banyarriquer posa els ous a les encletxes dels troncs de les alzines. En sèrio? I les larves, quan neixen, fan galeries i es mengen el tronc per de dins. Ostres! Aquestes galeries s'omplen de fongs que podreixen l'arbre i fan que es debiliti. Podem ajudar a construir trampes per controlar la població de banyarriquer i així protegir l'encisa. No, sí, l'encina. Esperem aprendre moltes coses amb aquest projecte. Sí.